Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sotsdirecció, Gerard Cadavall. Tots els diumenges, de 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. El Club 21, aquest club de les ments inquietes, sempre té molt a prop una empresa del país, es diuen Numintech, són líders en telecomunicacions especialitzats en serveis de telefonia amb cloud computing, també intel·ligència de negoci, una empresa tecnològica que ofereix el dia a dia la màxima actualitat a totes les empreses del país perquè millorin les seves feines del dia a dia, no? Estan amb expansió europea, també amb expansió internacional, però són d'aquí, són catalans i estan molt a prop nostre. Tenim cada setmana a la Clara Bassols del Departament de Comunicació de Numintech. Clara, benvinguda, bon vespre. Bon vespre, David, gràcies. Escolta, avui parlem d'un tema molt important, que és aquest concepte de les bateries, no? Tots tenim telèfons, tots tenim 1.000 aparells, cada aparell va amb una bateria d'energia i sempre hi ha com una mania de que se t'acabarà en el moment que necessites més energia, de que s'esgota, no? Tu surts de casa al matí amb la bateria a tope d'un iPhone, per exemple, de qualsevol aparell electrònic, i a mitja tarda, no sé què passa, que si et truques molt, envies molts missatges, no sé què, allò ja no hi ha res, queda aquell 3%, aquella banda vermella tan perillosa que dius, ai, que em quedaré fora del món. Doncs sí, no sé si avui recordes quantes vegades has carregat la bateria, també depèn de l'antiguitat de l'aparell, no? Perquè no és el mateix quan l'acabem de comprar que quan ja té un temps, però definitivament el problema de la bateria és un problema que ens afecta a tots. Sí. I anem tots amb el carregador del mòbil o de l'iPad a sobre, per si de cas, no? Allò de, si em quedo sense bateria al migdia i de fet, clar, si perdem la connexió amb el mòbil, gairebé ho perdem tot avui en dia, no? És a dir, que el tema de la bateria és clau. I deia allò de l'antiguitat del disc... És cloud. És cloud, sí. Perdona. Sí, ha sigut un bon apunt. Sí. Doncs deia allò de l'antiguitat del dispositiu perquè realment és així, o sigui, la capacitat d'emmagatzematge d'energia del dispositiu va disminuir lleugerament amb el temps, perquè amb cada càrrega que li fem a la bateria doncs va perdent, no?, la capacitat d'emmagatzemar. Per tant, al final, cada vegada l'hem de carregar més sovint. Les bateries que hi ha ara en els mòbils, a les tauletes, als dispositius electrònics, són bateries d'ions de liti. D'acord? I aquestes bateries són bones, de fet tenen molts avantatges en comparació amb les que teníem abans. Bàsicament són més lleugeres, permeten que tinguem aquests mòbils tan fins, que es poden, diguéssim, s'han adaptat molt millor a les nostres necessitats que les que hi havia abans. Tenen també una capacitat energètica important, però no són perfectes, com bé dèiem ara, no? Clar. El problema de l'efecte memòria, aquest que comentàvem. També el número limitat de cicles de càrrega, que es diu, que és a dir, quantes vegades pots carregar un mòbil fins que definitivament s'acaba, per entendre'ns. Ara es calcula que són al voltant de 500.000 de càrregues. Ah, sí? I després ja s'ha acabat? Sí, això però depèn... S'ha acabat la bateria o s'ha acabat el mòbil? Clar, a veure, si s'acaba la bateria, pots canviar-te la bateria, però avui en dia no et val la pena. La bateria interna del mòbil, per exemple. Efectivament, no el carregador, la bateria interna del mòbil. En tot moment parlem de la bateria, del que és la bateria. Es calcula que són uns 2 anys. N'hi ha qui li dura més al mòbil, no? També depèn de l'ús que en fas. Es té en compte, per exemple, si acabes de descarregar del tot la bateria abans de carregar-la. Tot depèn també de l'ús. Però ara és més o menys on estem ara. Llavors, aquesta situació s'ha de millorar i la indústria està treballant en aquest sentit. I això és l'avenç del qual us vull parlar avui, que arriba des de Singapur, des de la Universitat Tecnològica de Nanyang. No sé si ho pronuncio bé. Aquest cap de setmana m'aniré cap allà. Sí, jo la veritat és que no ho coneixia, però mira, és un centre important i de fet l'Àsia és un centre molt destacat en innovació tecnològica. Doncs què han trobat aquests científics? Una bateria que amb un parell de minuts, 2 minuts. 2 minuts? 2. És que clar, o sigui, és una innovació molt important. I només ho tenen a Nyang, això? O per aquí no ho tenim, això encara? Doncs, de fet, us anava a explicar més tard, però ho avancem. Ja s'ha patentat aquesta bateria i es calcula que arribarà al mercat en uns 2 anys i acabarà substituint i solucionant aquest problema que tenen totes les companyies, no? I sí, això arriba de Singapur. Es forraran els Nyang, perquè tot el món els hi comprarà això, Està claríssim, no? Doncs explico una mica què significa això. Es carrega ràpidament en 2 minuts. Fa que recuperi fins a un 70% de l'autonomia del dispositiu. És a dir, aquest percentatge que ens surt allà al mòbil, doncs en 2 minuts arribem al 70%. Ostres, és molt fort, clar. És a dir, que trobem allò una endoll a qualsevol lloc, 2 minuts i ja ho tenim arreglat. Sí. I a més, soluciona l'altre problema, que és que la vida útil del dispositiu s'allarga molt. Es calcula que fins als 20 anys.
Ostres, passem de 2 anys a 20 anys? Això és el que ells diuen, els científics de Nanyang. Fins a 10.000 vegades es podria carregar un dispositiu electrònic. I això per què? Manté la bateria d'ions de liti, com les existents, però substitueix només un component. Ara, en el pol negatiu de la bateria, hi ha el grafit. Hi ha un material, el grafit. Doncs substituïm aquest grafit per un gel a base de diòxid de titani. Val? Dius, què és aquest material? Per la majoria de nosaltres, segurament el Xavier el coneix. Home, el Xavier Rovira ho sap tot. Però molts altres està mirant i diu, home, esclar, mira. Exactament, què és això? Doncs el trobem, potser em corregirà, però en principi el trobem, per exemple, en les cremes solars, com a absorbent dels rajos ultravioleta, en pintures. A nivell nano, sí. De fet, això és el que utilitzen els científics a Singapur. És un mètode molt simple per convertir aquestes partícules de diòxid de titani en aquests diminuts nanotubs que acceleren la reacció química que té lloc dins de la bateria i fa que sigui molt més ràpid. La pregunta clara és, Numintec portarà aquesta meravellosa bateria que fa aquestes meravelles? En 2 minuts fa... passa de 0 a 70% carregat. A veure, a Numintec ens dediquem sobretot a telefonia en el núvol i a donar el servei, no tant dels telèfons en si, no? Però sens dubte això, la nostra funció és anar aportant coneixement en l'àmbit tecnològic i en aquest cas també en l'àmbit de la telefonia. I si aquests científics de Nanyang això es patenta, que sembla que sí, en 2 anys doncs, serà una realitat i millorarà molt el nostre dia a dia. De fet, jo crec que és un avenç important. Magnífic. Clara Bassols, Departament de Comunicació de Numintec, gràcies. Gràcies, David, a tu.